Renfe estrenarà a partir d'aquest divendres la connexió amb alta velocitat fins a Marsella. Es podrà agafar des de l'estació del Camp de Tarragona i en 5 hores i 44 minuts traslladarà els passatgers fins a la segona ciutat més poblada de França. El tren sortirà des de Madrid a 2:15, a 3:15 de la tarda pararà a Tarragona i a 9:15 de la nit arribarà a Marsella. Abans aturarà a altres destinacions com Avinyó, Montpellier, Narbona i Perpinyà. La tornada sortirà a les 8 del matí des de Marsella. A partir del setembre, la ruta serà diària i oferirà 28 circulacions setmanals, juntament amb la línia fins a Lió, que es va posar en marxa fa 2 setmanes des de Barcelona. La intenció de Renfe és poder arribar a París el 2024.